Empúria Brava, la marina més gran d'Europa, amb 24 quilòmetres de canals navegables i més de 5.000 amarratges, serà l'escenari del Saló Nàutic 2024. Es farà del 10 al 20 d'octubre, aprofitant que enguany s'ha cancel·lat el Saló Nàutic de Barcelona per la celebració de la Copa Amèrica. El fet de que aquesta vegada no es faci a Barcelona doncs ho prenem com una oportunitat, com que per fi doncs, tenim l'opció de posicionar Empúria Brava com el que creiem que mereix, que és com ser aquest epicentre a nivell internacional de la nàutica. Un cop vens aquí a Empúria Brava i passeges i veus doncs, només per aquest sol carrer doncs, la quantitat de nàutiques que hi ha amb la quantitat d'exposició, de metres quadrats d'exposició que hi ha, doncs no té res a veure amb el que es pot trobar a Barcelona. Som importadors de marques molt importants. Tenim al voltant d'unes 200 embarcacions noves en exposició, som més de 10 nàutiques i llavors vam decidir juntar-nos i fer una crida perquè tota la gent pogués venir aquí a Empúria Brava i descobrir el que tenim i el que hi ha darrere. No només que som importadors, no només que venem barques, sinó que tenim tota una infraestructura darrere per apoyar a la clientela que vulgui comprar l'embarcació. Aquest primer saló nàutic d'embarcacions noves coincidirà en el calendari amb Empúria Tapes i la Ruta de l'Art. Coincideix enguany amb dues fites més que són importants a la casa nostra, com són la Ruta de Tapes i com són també la Ruta de l'Art, de manera doncs, que tots els visitants que ens vinguin a veure doncs, poden tenir una àmplia oferta que, a nivell cultural, a nivell gastronòmic i també doncs, a nivell doncs, nàutic i econòmic, que creiem doncs, que fa una oferta molt interessant. Trobareu tota la informació al web salonnauticoempuriabrava.com.